i aquesta complicitat. No? Perquè al final les relacions no van de diners, no? Van de com ens podem ajudar mútuament, no? I què pots fer la meva entitat per ajudar-te i tu què pots fer per ajudar la meva entitat. Per tant, aquest és una mica el discurs que hem de construir. No? Bueno, dit això, hi ha previs bàsics que amb captació sempre ho dic, perquè quan pensem captació sempre pensem, no? Allò, que hay de nuevo. No? I per tant, és a veure qui encara no ens ha donat, a veure qui podem anar a buscar, o a veure quin gran donant tenim, no? Però la recomanació seria sempre mireu qui hi ha a prop vostre primer, no? És a dir, fidelitzem primer els que tenim a prop abans d'anar a buscar. No? I treballem primer les relacions, és a dir, podeu tenir una base de relacions de CRM n'hi ha en el mercat. La veritat és que són un mal de cap, perquè no són ni barates ni fàcils, però bueno, és un punt necessari per tenir això, eh? Una sistematització de contactes, de què s'ha fet amb ells, què s'ha treballat amb ells. És veritat que demana un esforç important i, per tant, si no esteu disposats a fer-lo, fem el pas previ, que igualment s'ha de fer, encara que vulguis pensar en què és sistematització dels contactes, no? Que tothom els pots dir en algun lloc, que els estiguem treballant, que els estiguem fidelitzant, que els estiguem dient coses i a partir d'aquí tindrà tota la resta. Però això són previs. Si això no ho feu, podeu fer tota la resta, però serà molt més difícil. Comunicació, ja ho he dit, visibilitat, la gent ha de saber qui som i què fem. La gent no vol dir tothom, eh? Vol dir els nostres públics. Confiança, no? Hem de transmetre confiança i, evidentment, hem de posar el xip per incrementar persones potencials. Què vol dir? Avui veurem, no? Que si volem aconseguir socis a baix de tot, hem de tenir una base molt gran. No? Hem de ser capaços d'arribar a moltes persones perquè al final ens en quedem menys quan diguem fes-te soci de la nostra organització. Per tant, hem de treballar i hem de posar el xip, no? Quan dic posar el xip vol dir que hem d'estar pensant constantment de com podem tenir, per exemple, més emails de contacte, no? De fet, moltes de les campanyes de les grans organitzacions de denúncia, d'activisme, de firma per, és una forma d'aconseguir contactes, perquè què fan després les entitats? T'informen. Tu què vas firmar per aquesta campanya? Que sàpigues que ara hem aconseguit això. O tu que vas firmar per aquesta campanya, sàpigues que podem fer més si fas un petit donatiu. Val? Per tant, les campanyes tenen, bàsicament, totes les campanyes d'adhesió tenen aquest doble, si voleu, aquest doble sentit, no? O aquesta doble utilitat. El mateix amb les xarxes, fer-les créixer. Els socis, és a dir, un soci, no, una persona no es farà soci perquè et vegi a Instagram. Però quan tu li demanis, si tant et veien a Instagram, dic Instagram perquè una xarxa, o Facebook, o la xarxa que aquesta persona utilitza, si tu li demanes, què sap ja? Sap moltes coses de tu. No? Per tant, les xarxes no donen diners en si mateixes, però les necessitem perquè ens donin diners després. Per tant, bueno, sigui el camí que sigui, però cal incrementar persones potencials. Si la nostra xarxa, no de xarxa social, sinó nostra xarxa de persones és molt petita, ens costarà molt captar socis. Per tant, amb la mesura del possible, hem d'intentar obrir el radi d'acció. I això passa per aconseguir persones. Dit això, opcions de relació, aquí us poso opcions de relació, de col·laboració, amb persones físiques, o sigui, tot el que dic avui s'aplica a persones físiques. Persones físiques vol dir jo, com a persona. No? Hi ha moltes formes de col·laborar, no? I jo crec que aquí també hauríem de veure en què estem pensant. Jo parlaré més d'aquesta part de socis i donants, però també parlarem de microaportacions, no? I també hi ha altres fórmules, per exemple, compra de productes, no? Pues, Oxfam té les seves botigues de comerç just, Metges Sense Fronteres té tota una web online de compra de producte, hi ha moltes altres organitzacions que desenvolupen línies de producte de merchandising. Això no vol dir venc una samarreta pel camp de treball d'estiu, eh? Sinó una cosa sistematitzada i ordenada. Però podria ser un camí, eh? És a dir, podria ser una via de relació també en persona. Si voleu, més un enfoc de màrqueting que filantròpic, però crec que també és important tenir-ho en compte. Podem buscar aportacions puntuals. Aportacions puntuals vol dir volem fer una campanya de denúncia per això i necessitem fons i demanem fons per una campanya específica.
Podem demanar microaportacions, és a dir, aportacions petites de forma regular, que avui veurem algun exemple. Podem demanar una donació puntual, no? De, volem denunciar, o jo vaig fer la campanya que es va fer per portar Rodrigo Rato davant dels jutges després del desfalc de Bankia. No? Pues era, es buscaven donants, aportacions puntuals per poder portar el Rato davant dels jutges. No? Per tant, era una cosa molt puntual. O podem buscar socis regulars, o hi ha un últim pas, que també és possible, és la part d'herències i llegats. No? És a dir, demanar a una persona que el dia que no hi sigui ens deixi una part del seu testament. No? Aquest tema específicament no el tractaré perquè és, com a, és complicat, eh? O potser és molt específic més que complicat, i s'equipara sobretot al funcionament de grans donants, que explicarà el Cris. No? És a dir, que ja és un nivell de compromís molt, molt, molt específic i molt elevat. Per tant, aquí ja no hi entrarem. Sigui com sigui, tot això són formes diferents de col·laborar. No? I jo crec que és important definir quines volem. Si volem aconseguir-ho tot, doncs, bueno, com sempre, no? Qui amb mucha barca poco aprieta. Per tant, bueno, jo el que us recomanaria és focalitzar, no? Què volem. Si volem aportacions puntuals o volem microaportacions, o fem per campanyes i projectes el donant puntual i per estructura, funcionament i denúncia soci regular. No? És a dir, hem de saber per què volem cadascuna d'aquestes figures i què els hi demanarem a més que financin. Bueno, era una forma de dir d'opcions de col·laboració amb persones físiques, com us deia, n'hi ha moltes, per tant, això era una primera pincellada. Sigui quin sigui el model, hi ha coses que, bueno, aquest quadre potser no és super mega acadèmic, però sí que ens serveix per dir que la captació de persones és una suma de parts. És a dir, no hi ha una única cosa que ens digui aquesta campanya funcionarà, sinó que hi ha diferents aspectes. No? És a dir, què li demanem? Ara entrarem en el detall. Eh? Quina és la proposta de valor? Per què aquesta persona s'ha de fer sòcia de la nostra entitat? O ha de fer un donatiu? O ha de fer una aportació? On estan aquestes persones potencials? No? En quin moment li demanem? Quan? I com ho farem? No? És a dir, quin és el canal? Si és un canal online, un canal offline? Per tant, totes aquestes variables és el que ens configurarà una campanya de persones, no? Sense, de moment, dir si són persones per donants o per socis. Perdoneu un petit matís, que això no ho he dit, però jo parlo de soci sempre com a soci econòmic. Però atenció, perquè si sou associació, algú dirà, no, és que el soci és aquell que té veu i vot. No? Per descomptat, amb les associacions el soci té veu i vot. Però una fundació també pot tenir un soci. No que tingui veu i vot, perquè la figura jurídica n'és una altra, però sí que és un soci econòmic. No? La majoria de les fundacions tenen socis, i es diu així ja de forma general. Eh? Jo normalment ja no entro en aquest matís, però bueno, ho dic per si algú diu és que les associacions no poden tenir socis, doncs no, les associacions poden tenir socis, perdó, les fundacions també poden tenir socis. Val? És soci econòmic, no soci amb veu i vot. Això era un petit matís perquè no ens doni peu a malentesos. I d'això crec que, bueno, aquesta diapo és un pèl estranya, un pèl complicada, però crec que hem de tenir molt clar si a qui li estem demanant diners es beneficiarà ell o no dels diners que li estem demanant. Per exemple, si som un ateneu o un club ciclista, bueno, jo sé que aquí hi ha clubs ciclistes, eh? Però també són associacions esportives, però associacions. No? La gent es fa sòcia, o jo què sé, el Real, el BAC, no? De Barcelona, Barcelona, no sé, Bicicleta Club, no? Tu estàs soci de l'entitat, a canvi estàs federat, no? I a canvi tu reps doncs, uns serveis, no? Per mi aquest és un benefici que jo pago i jo rebo. I, per tant, aquí és relativament fàcil dir-li a algú que es faci soci, perquè li dius, mira, si tu et fas soci, quines contraprestacions tangibles tindràs? Doncs la federació, una assegurança, informació relacionada, no? O un ateneu. Doncs si et fas soci, quins beneficis tindràs? No? Podràs accedir a la biblioteca, tindràs descompte a les obres de teatre, podràs participar dels tallers. No? Per tant, jo pago i jo em beneficio. I, en canvi, la majoria d'entitats, com les vostres, tenen, per mi, un model de benefici lineal. No? És a dir, quan demaneu socis, és perquè algú altre
una tercera persona, o és igual, o el món en general, es beneficia de la vostra aportació. No? Quan parlem de justícia global, qui se'n beneficia? Bueno, pues, tothom i ningú. No? Però és a dir, jo pago però no me'n beneficio de forma directa. Crec que és important dir això perquè la captació va resoldre necessitats també del donant. No? I per tant, en el donant li haurem de dir o li haurem de donar motius per als quals col·labori. I part d'aquests motius, amb la majoria de les vostres entitats, és per aconseguir, deixeu-me simplificar, un món més just. No? Però això és el que li hauré d'explicar. No? Ja veurem com, però aquí hauríem d'intentar posar el focus. I després, per exemple, tenim el model últim, que podria ser, per exemple, una associació de familiars d'alumnes, no? Que les famílies paguen una quota i qui rep la prestació o qui rep el servei poden ser els propis alumnes perquè fan extraescolars o perquè tenen el menjador més econòmic, però també altres, no? Doncs perquè hi ha unes beques o perquè es compren pissarres digitals o perquè hi ha una sèrie de millores a l'escola, no? Per tant, pot ser que hi hagin entitats que tinguin aquesta doble finalitat. Per mi, el model de finançament circular s'acosta més a un tema de màrqueting, no? Anem a aconseguir, com us diria, clients, no? I un model de benefici lineal és aquesta visió més filantròpica, no? És a dir, jo em sumo perquè altres persones, altres col·lectius, no sé, des del feminisme a treballadores sexuals, doncs puguin millorar els seus drets, no? És a dir, jo crec en això i m'hi sumo, però jo no em beneficio de forma directa. Jo crec que bueno, això potser és com a molt bàsic, però crec que és important saber quin és el vostre cas, no? Perquè si aquest és el model, si és un benefici lineal, haurem de ser capaços de dir molt clarament per què et necessitem. Perquè si jo com a organització, per mi això és un punt molt important, Si jo com a organització no sóc capaç de dir et necessito per això i dono un motiu i un motiu de pes, les persones no seran socis. No? O sigui, això va dir no hi ha tipus. Per tant, he de tenir molt clar per què demano i què aconseguiré amb l'aportació d'aquesta persona. Bé, fet aquest petit comentari previ, si no hi ha res, Edu, continuo. I entraria en la part de missatges. No? És a dir, quan anem a buscar microaportacions o donatius puntuals, o sòcies, va? O fins i tot grans donants. Això també serviria per grans donants, també serviria per empreses. Va? Aquí és una mica quin és el llenguatge, quin és el missatge que anem a construir. És a dir, com projecto jo la meva imatge. No? I, bueno, simplificar sempre és dolent, però jo crec que tenim com a diferents models. No? Un model que segur que sentiu o algú sentirà representat, que és el model de si tu no me... No? O sigui, necessito que m'ajudis perquè, jo hi sé, doncs, per exemple, això és model... Ara ho entendreu rapidíssim. Model venda de loteria per Nadal. No? És a dir, doncs es decideix que es fa loteria, que hi ha moltes entitats que ho fan, no dic que sigui el vostre cas, i posem a les persones a repartir loteria. No? Però doncs, tu saps que quan et ve algú amb el talonari de loteria... Doncs tindràs molta feina dir-li que no, no? Perquè és el teu amic, és el teu company de feina i ja està. Per tant, aquí el projecte gairebé que és igual. No? Per mi és una mica un model que podríem dir d'atraco, no? D'atraco a mano armada, que no saps ben bé com dir que no. No? Després, també simplificant, però hi ha el model de fer pena. I, no? És que si tu no m'ajudes haurem de tancar, no? O amb aquesta situació de la Covid hem tingut que deixar de fer projectes, no, pues jo què sé, no podem continuar amb la nostra activitat, seria un model, ja ho diu, no? Un model de pena. No? En aquest sentit, també dir-vos, no, que a vegades la gent em diu, sí, home, però això funciona, no? I tots ho hem fet servir. I bueno, jo no dic que no, que no funcioni ni que no ho hem fet servir, però jo crec que hem de demanar una miqueta més. No? És a dir, en els missatges en els que ens situem, per mi, com a organització, no? I com a específicament també d'organitzacions d'economia social i solidària i de justícia global, per mi la crida és anem a construir un món millor junts. No? Ja sé que si voleu és molt tòpic, però al final el que necessitem és gent que s'assumi a un projecte col·lectiu. No? El que hem de vendre és un somni, perquè és molt difícil canviar el model que tenim, no? És molt difícil canviar
la situació de les dones treballadores, de les treballadores sexuals, el tema de maltractaments, no? Igualtat de gènere, és a dir, hi ha tantes coses que en aquest moment ens demanen la nostra atenció, que evidentment és possible, però és lent, no? Per tant, estem dient a la gent que faci un vot de confiança i sovint un vot de confiança sec, no? Per tant, per mi el missatge és possible, anem-ho a fer junts, no? I això és el que, bueno, aquesta és la idea, eh? Evidentment tothom ho hauria d'aterrar, no? O, no sé, doncs, que hi havia una AFA també entre vosaltres, no? Doncs, per una escola millor et necessitem a tu, no? I no és un, si tu no ens ajudes, pobrets nens, el menjador sortirà més car, no? O ens has d'ajudar perquè són els teus fills, no? És a dir, el to canvia. I jo crec que amb comunicació i en captació el com és tan important com el què, no? I jo crec que aquest com expliquem i quin sigui el to que projectem és important, no? De fet, bueno, ja ho sabeu que hi ha el codi ètic de la coordinadora d'ONGDs, no? Que parla sobre els valors, no? I les imatges, però més enllà d'això, que això ja ho dono per suposat, és també quin és el missatge que anem a construir, no? I per tant, aquí és quan hem de fer sortir l'esperit creatiu, eh? Perquè bueno, això t'ho faria una empresa de publicitat, però està clar que no estan els pressupostos per això, no? Però aquí és on hem de dir, amb tu una altra manera és possible, no? O amb tu pels drets de les persones, o amb tu perquè ningú dormi al carrer, o amb tu per, no? Cap infant sense escola, és a dir, sigui el que sigui, no? Amb tu per una fiscalitat justa o sense paradisos fiscals. És a dir, un missatge molt clar, no? I una de les paraules més importants que hi ha en captació és tu. I, per tant, aquí ja és quan hem de començar a pensar, no? Perquè anem a dir amb algú que ens coneix poc o que no ens coneix, que ens doni els seus diners. I estem venent un... venent entre cometes, perdoneu-me. Estem venent una idea, un projecte, no? Per tant, venem un intangible, o sigui, no és tinc aquesta sabata, t'agrada, o i si no en tinc unes altres, no? És tinc una idea, tinc una missió i vull que tu et sumis amb aquesta missió, no? Per tant, el tu és important i ser capaços d'explicar-ho de forma clara encara és més important, no? Per mi és un model de... Bueno, aquí t'entenia molt, però és que crec que és especialment important que ho entenguem, no? I per mi les entitats són ponts de transformació, no? I el que fem és connectar una determinada causa, una determinada situació, amb persones que creuen que això no és just, no? I el que fem és connectar-ho, no? És a dir, la causa no és nostra, i les persones tampoc, no? Per tant, fem d'aquest nexe. I jo crec que aquí és on hem de fer l'esforç, no només amb la causa, sinó també amb la persona, no? Amb el potencial. Perquè crec que com a entitat d'economia social que nosaltres tenim molt clar, ens centrem sempre en la causa, no? De, doncs, el cooperativisme o l'economia social és el camí o el comerç responsable, no? Però ens falta l'altra part i hem de fer aquest mix, no? Jo crec que és canviar una mica la mirada, eh? No és només la meva causa, sinó és l'altra, què vol l'altra, no? Perquè l'altra és el que ens ha de comprar. I això és, aquest canvi de mirada és clau en captació. No? Sense canvi de mirada no hi haurà diners, seguríssim. Per tant, com ho hem de fer? Bé, bueno, doncs fent treballar la creativitat. No? Ja sé que no és la vostra feina, que en teniu d'altres, però també és veritat que les entitats són molt creatives, bàsicament perquè necessiten fer-ho. I se segueix un ordre lògic, que de fet és un ordre que s'utilitza en temes comercials des de fa anys i panys, per tant no us diré res, no? Però és com crido l'atenció d'aquesta persona, no? Com li desperto el desig de dir, ah, però vull seguir llegint, no? És a dir, el desig i l'interès d'aquesta persona. Bé, és veritat que, jo què sé, que només un 1% de les grans multinacionals estan exercint una fiscalitat justa. Doncs si vols saber més, continua llegint, no? Per què? Perquè al final jo el que vull és convèncer de que la col·laboració o l'aportació d'aquesta persona és necessària, no? El que vulgueu, i això funciona per tots els temes, des de defensa d'animals, tema de medi ambient, recuperació de rius, el que vulgueu, no? Sempre hem de seguir aquest esquema. Perquè l'últim pas que necessitem és que la gent faci l'acció, no? I moltes vegades entrem al revés, fes-te soci. Perdona. Aquesta soci és l'últim punt, no? Primer m'has de dir, ep, què està passant això?
Després, que el canvi és possible, no? I com és possible? Doncs estem fent això, estem fent això. Tu també pots fer-ho, no? Per tant, si creus que aquest canvi és possible, suma't. No? Per tant, és com construir un argumentari. Un argumentari per mi no és 50 pàgines, sinó un missatge molt clar de està passant això, tu pots ser part del canvi, suma't. No? O fes una aportació, o fes un micro, no? Una microaportació, el que sigui. No? Però aquesta és una mica la seqüència. No pots entrar amb algú dient dona'm 10 euros o dona'm 5 euros, no? Perquè això no funciona, seguríssim. O sigui, no funciona en aquí ni en lloc. No? Per això us deia que a vegades, no? Pues tenim una base social, diem, doncs anem a fer una campanya de socis, no? I hem tingut la gran idea. I llavors ens posem a fer socis i el primer que diem és fer-te soci. No? Dius, bueno, però explica'm per què, no? O explica'm per què em necessites a mi. No, no comencis entrant. No és com si fa temps que no veus amb un amic i el truques i dius, ei, em convides a sopar, no? I, o sigui, i amb un amic. O sigui, en tot cas, és primer el truco, com estàs, no? Fa temps que no ens veiem, ostres, que et sembla si et quedem, va, per què no em convides a sopar? És a dir, és al final, no? No és pas al principi. I jo crec que això és una mica el mateix, no? Ens cal aquest canvi de mirada. Tot i així, bueno, ja ho sabeu que tot, no? A vegades el camí és dur i té moltes pedres. Crec que també hem de ser conscients que hi ha persones de tot tipus, eh? I també és veritat que a vegades podem estar dient i podem anar, no? Dient, escolta, fiscalitat justa, o prou és població, o taxa Tobin, el que vulgueu, eh? Perquè hi ha un públic que directament li rebota tot. No? És aquell que passa de tot, no? Aquest indiferent que és el passota, no? De, bueno, ja estan els governs, jo ja pago els meus impostos, no? I per tant no m'emprenyis. Després hi ha l'escèptic, que segur que també us l'heu trobat, eh? I si no us l'heu trobat, us el trobareu en algun moment. De dir, pots comptar què fan aquests, no? Amb els meus diners? O pots comptar quants diners arriben dels que jo dono, no? O pots comptar aquests diners quan serveixen per pagar sous a directius, no? Que seria una mica l'escèptic. I després trobem els implicats o els que, bueno, doncs ens donen ja el suport total, no? I en aquí jo crec que a vegades també hem de distingir el tipus de col·laborador que tenim, no? Perquè hi ha gent que diu, mira, jo dono i no cal que m'expliqui res més. I hi ha gent que diu, no, jo dono i a més vinc, t'ajudo a recollir firmes, monto la paradeta, si davant de samarretes m'hi poso, no? I jo crec que a vegades el que ens passa també a les entitats és que voldríem que tothom fos d'aquest tipus, no? Aquest tipus, vull dir, de confiança fonamental total, no? Perquè aquests som, bueno, som i sou vosaltres, no? Els que a les 5 de la tarda esteu escoltant webinars, els que després a les 9 de la nit esteu quadrant el pressupost, els que envieu els papers al cap de setmana, no? O els que esteu de vacances donant-hi toms de nous projectes. Però també hem d'entendre que d'aquests n'hi ha molt poquets i el que no podem pretendre és que tothom sigui així. No és l'ideal, però també hem d'entendre que hi ha gent que dona diners i punto, i no li parlis de canvi de model, perquè potser que no li interessi o potser que dient, no, mira, jo ja et dono els meus diners, a partir d'aquí fes el que tu vulguis. No? Crec que també és important entendre que hi ha diferents perfils i que cadascú vol coses diferents i, per tant, com a organització haurem de saber si els hi podem donar aquestes coses diferents, no? I després també dir-vos que hi ha gent que per molt que piguis pedra serà indiferent, sempre. No? I que normalment els no implicats són més grans que els implicats. No? Per tant, tenir un mapa de situació una miqueta més clar de què passa també és important, no? Per, sobretot per salut mental. Us he posat aquesta foto i també us he posat el link per si algú té ganes de conèixer el perfil del soci. El soci, en aquest cas, és el soci econòmic, val? Que col·laboren amb organitzacions lucratives. Val? Aquest és un... Bueno, no us he posat la mostra, però si ho haguéssiu estat penjat, de qui contesta, quines organitzacions hi ha darrere, no? Però jo crec que això ens comença a donar pistes dels perfils del donant, perquè anem molt perduts. És a dir, hi ha molt poca informació a Catalunya i a Espanya de qui dona, no? Per tant, bueno, això és una aproximació, eh? Agafeu-vos així amb pinces, però bueno, almenys ja tenim alguna dada. Per exemple, ens diu que bueno, doncs hi ha una miqueta més de dones que d'homes, que la majoria o són parella o estan casats, no? Un 20% són solters, hi ha gent que té fills i que la meitat té estudis superiors. No? Per tant, si tu fas una campanya de socis
i saps que te'n vas a joves de 20 anys i sense estudis, bueno, doncs que sàpigues que o tens molt clar què és el que vols fer o no és un perfil de soci típic. No? Per tant, tenir clar bueno, qui és el col·laborador, jo crec que això també ens pot ajudar. No? En aquest cas, aquest és el perfil tipus de col·laborador. Si veieu també motivacions per la donació, empatia, no? És a dir, que et sents identificat amb la necessitat, per ètica o per justícia, és a dir, perquè creus que s'ha de fer, per proximitat, per autoestima, no? Perquè ho fas per tu, per notorietat, per prescripció, algú t'ho ha dit. I friends, no? Doncs perquè la gent desconfia, per això us deia, si no hem treballat primer la comunicació, no cal que anem a captar, no? Perquè la gent és un dels motius pels quals no dona. Tant, si no hem treballat la confiança, no cal que hi anem, no? Bueno, perquè no pot, és necessitat. Per tant, bueno, aquí teniu doncs, això, eh? El tipus d'informes d'aportació, si són mensuals, o trimestrals, semestrals, bueno, doncs ja veieu que la majoria és mensual. No? De fet, a nivell de promig són millors les aportacions mensuals perquè és millor 10 euros al mes que 50 a l'any. No? Per tant, si dius 10 euros al mes, potser no sembla molt perquè la gent no fa la suma o la multiplicació. En canvi, si dius 50, dius 50 euros, no? Però és un cop l'any. No? Per tant, bueno, en principi els socis, si podeu, fer-los mensuals millor que anuals. No? Però bueno, això, bàsicament això reflexa com està el sector. Eh? És una mica la foto. Per tant, la vostra primera feina, bueno, sap greu, eh? Perquè sembla que us passi la patata, però és, heu de saber qui és el vostre soci potencial. Soci en sentit ampli, eh? Pot ser el donant, pot ser, si sí, després parlem de microdonacions, és a dir, qui és el, no? A qui us esteu dirigint. Li heu de posar cara. O sigui, si no sabeu qui és el vostre públic, és impossible que li enganxeu el missatge. No? I us he dit, és que heu de saber què vol. O sigui, és que no heu de parlar de vosaltres. Què vol? No? Vol un món més just, un món més equitatiu? No? Vol sentir-se bé? No? Per què donen les persones? No? Pues, o sigui, recordo que parlant amb una noia que feia defensa del dret dels animals, ella sempre deia, no, no, és que jo sempre he defensat que el nostre principal públic són els animals, perquè aquesta és la nostra missió. No? Fins que un dia ella va fer el canvi de xip i va dir, però ara he entès que també són les persones, perquè són les persones que se senten bé quan ajuden els animals. No? Per tant, he de canviar el meu discurs i pensar no només en els animals, que són els meus destinataris, en aquest cas, no? Sinó també en les persones que ajuden els animals. No? I jo crec que per això us deia d'aquest canvi de xip. No? Qui és el meu públic? Perquè si estem parlant d'un públic universitari que vol un molt més just, em sembla fantàstic, però aquests et seguiran a xarxes, o sigui, et faran difusió, però que et donin diners serà difícil. Per tant, pot ser que els fidelitzem, que els treballem, perquè quan comencen a treballar es puguin plantejar socis, però si tu dius el meu públic són joves, alternatius i que creuen en un món millor, que estudien polítiques i sociologia i han fet el màster de cooperació, fantàstic. Però aquests no tenen diners. No? Per tant, o els comences a treballar i quan en tinguin els converteixes, o si més no, poden ser el teu públic a nivell de reivindicació, a nivell de prescripció, però ara estem parlant de socis. No? Per tant, és molt important que tinguem clar quin és el nostre públic potencial. I aquí la meva recomanació és que li poseu un nom i el tangibilitzeu com més concretament millor. És a dir, dona o home, o dona o home, de 30 a 40 anys, autònoms professionals i d'àmbit rural, o jo què sé, per exemple, doncs educo, no? Pues educo té molt clar que són famílies, que per tant el tema d'infància està molt sensibilitzat, no? I segurament, pues, clar que dona haver-hi persones solteres, però el seu públic està molt focalitzat per... I això, bueno, que és molt difícil, una forma que podeu fer-ho és mirant qui forma la vostra base social. És a dir, segur que ja teniu persones que són sòcies. No? Qui són? És a dir, quina és la mitjana d'edat? Sí, ho podeu saber, perquè a vegades us pateixen ara. Però com que les entitats són petites, a vegades sí que saps. Quan són petites i tens 100 socis, segur que saps qui són tots, fins i tot. No? Per tant, que puguis tipificar. Tipificar vol dir crear categories. Persones sensibilitzades, estudis universitaris, o persones sense estudis universitaris però que s'hi ocuparan i que treballen en el terreny, o persones que han col·laborat
amb les nostres campanyes de sensibilització i activisme, el que vulgueu. No? Però us animaria que el tangibilitzéssiu com més concret millor. Què més? Perquè si no sabeu on és, no sabeu on estarà. No? I abans de seguir amb el com, també em remeto una mica al que us comentava abans. Clar, ens agradaria que tothom estigués aquí dalt. No? Aquí dalt vull dir els superimplicats. Els que participen en actes, en els que es mouen, no? En els que capten diners per tu, que t'organitzen campanyes per tu, jo què sé, bueno, els superimplicats, no? Ja sabeu quins són. Però fixeu-vos que d'aquests n'hi ha pocs. No? I aquí de nou, per això és molt important que treballeu la part de baix. Perquè si no hi ha piràmide aquí baix, aquí dalt no hi haurà ningú. No? I això és clau. És clau amb captació i amb qualsevol tema. Eh? És a dir, en el món comercial és això també. És a dir, he d'obrir molt perquè un em digui que sí. Per tant, he de tenir moltes persones a les xarxes socials, he de tenir moltes persones a les quals comunicar, molts seguidors, molts e-mails, molt el que vulgueu, perquè quan jo els hi demani, no tots faran aportació. Aquest salt de baix de prospectes a donants és el que es diu el percentatge de resposta. Ah, llavors, els percentatges de resposta són baixos i a més són percentatges, vol dir que no és el mateix un 1% de 100 que un 1% de 1.000. Ah, per tant, com més persones tinguem, tot i que el percentatge pugui ser el mateix, la conversió no, en valors absoluts és diferent. Ah? Per tant, hem d'intentar això, és a dir, tu no pots anar amb algú que no et coneix i que no ha sentit mai res de tu, dir-li, posa'ns a la teva herència, no? O dona'ns un llegat. Directe de cas, no? Pues això és exactament el mateix. Hem de començar per baix i anar pujant. No? Què més? Amb captació es parla de l'embut del donant. De fet, si algú ja ha fet algun curs o algun taller de captació, això us ho menjareu perquè sempre és així. És a dir, que hem d'obrir, no? I anar baixant. No? I ens hem d'anar centrant en aquest cas cap al prospecte. No? El prospecte és la persona que és potencial col·laboradora. No? I si comencem de baix o de dalt, és igual, no? El que us vull dir és que hem d'anar avançant pas a pas. No? Quin és el problema que tu estàs treballant? Per què és important aquest problema? Com t'afecta a tu? No? Quina és la credibilitat de la causa, de l'organització? Quin és l'impacte? I tu, què és el que pots fer? No? Per tant, fixeu-vos un altre cop que el tu ens torna a quedar al final, no? I és com un embut, és a dir, anem de lo gran a lo petit. Una altra forma d'explicar-lo és com van fent aquests salts, no? Que és, fixeu-vos, prospectes vol dir això, potencials, col·laboradors, o si voleu, fins i tot m'atreviria a dir, tot i que és molt ampli i molt generós, gent que ens segueix a les xarxes, no? Que et fan una aportació puntual, no? Després et repeteixen, no? Et repeteixen vol dir que pot ser que no siguin socis, però vagin fent aportacions de forma regular. Després s'involucren de forma regular perquè es fan socis. Però després no m'ha acabat aquí. Per què ho dic això també? Perquè hi ha moltes entitats que diuen no tenim, és igual, 50, 100 o 300 socis. No? I tu quan els hi preguntes, vale, quines accions perdoneu com surt en anglès, d'upgrade has fet, no? D'increment, d'actualització, increment de quota has fet amb ells, no? I què et diuen les entitats? Ui, no, jo ja els hi vaig demanar una vegada i ja no els hi torno a demanar, no? Però no és així com funciona la captació. És a dir, amb aquelles persones que ja fa temps que estan a la nostra entitat i que potser porten 10 anys col·laborant amb el mateix import, s'han de fer campanyes d'upgrade, de dir-li, oi que fa temps que col·labores, ja saps quina és la nostra feina, fa tant de temps que dones això, sàpigues que si actualitzes, per exemple, quan van haver-hi els increments de certificació, de deducció fiscal, no? Saps que si dones això, doncs podràs seguir ajudant i per tu no et suposarà perquè ho recuperaràs, tal, tal, no? Per tant, el que us vull dir és que la gent que tenim a dintre també és captació, no? I no anem només a lo nou, a lo nou, a lo nou, perquè això és fàcil que ho oblidem. Perquè com que no ens agrada demanar, doncs evidentment no demanem, però el que no demana tampoc no té. I això ho hem de començar a també incorporar i a tenir clar. No? Per tant, què vull dir amb això? Comencem amb petites coses i anem ajudant i acompanyant a les persones. No? És una mica la idea que m'agradaria també que us emportéssiu.
I de nou, el que hem de tenir molt clar, quan jo us deia poseu nom, és perquè hem de saber què volen els nostres socis potencials, perquè si no, no els hi podrem donar. I això també ens serveix per persones que ja teniu a dintre, per voluntaris, no? És a dir, que volen voluntari. Pues tot això també funciona. No? Vol sentir-se útil, vol sentir-se part d'un grup, vol tenir un ideal, vol que li reconeguis que la seva feina, no, és efectiva. Dius, si sense tu no ho haguéssim pogut fer. Vol ser tractat de forma personal, no? De, és el teu nom, hosti, gràcies, Pepito. No? Vol amabilitat, és a dir, vol el mateix que voldríem nosaltres si fóssim socis de la nostra entitat o si fóssim voluntariat. No? Per tant, què us animaria? Bueno, es diu molt ràpid, sé que és molt difícil i que tots tenim molta feina, però us animaria, també ho vam dir en alguna sessió, de fer un mapa de públics, veure quina relació tens amb cadascun d'aquests públics i com pots millorar-ho. No? Perquè després, les persones que tenim a prop també poden ser una font de recursos. No? És a dir, si tu tens els teus públics contents i es creu en la teva organització i es creu en les teves causes, tu després li pots dir, porta'ns una mica. No? Si no s'ho creuen, perquè l'únic que fem és recordar-los d'enviar el seu certificat i no li diem res més durant un any, doncs no li demanem res més, no? Perquè és que t'engegarà, hi ha motiu. No? Per tant, bueno, hem de saber això, què és el que vol. Si voleu, això és més intangible, però que són necessitats i, per tant, jo crec que són necessitats que hem de tenir en compte. I, si voleu, altres beneficis funcionals, no? Pues, evidentment, la desgravació fiscal, identificació o vivencial, no? Jo no sé, si tenim camps de treball i la gent s'ha anat a l'estiu a fer un camp de treball solidari, pues segur que voldrà, no?, aquesta part vivencial. Per tant, hem de tenir molt clar què volen els nostres públics i si nosaltres podem donar el que volen. I aquí funcionarem una mica amb opinàtica, és a dir, que sou vosaltres els que heu de pensar què és el que volen els públics. Per fer-ho bé hauríem de fer un estudi, hauríem de fer una segmentació, els hi hauríem de preguntar, no? Però bueno, suposo que si us dic tot això, automàticament ja em silencieu i em traieu l'àudio i ja està, no? Perquè ja tot és molt difícil. Però bueno, jo crec que sí que hem de tenir una mica aquesta imatge al cap, no? És a dir, de fer sentir la gent partícip de que realment està col·laborant a canviar una determinada situació. No? De que estem construint un món que és més just, no? I que estem avançant i que tot i ser difícil som capaços d'aconseguir canviar la vida de les persones. No? I això que pot ser molt esgotador perquè estem posats, no?, en 30.000 coses i 30.000 projectes, ho hem de tenir molt clar perquè les persones donen a les persones, no? I les persones volen que la seva aportació sigui útil i serveixi per alguna cosa. Per tant, tornant amb el que dèiem, no? Els implicats, els no implicats, bueno, doncs és un tema que hem d'estar treballant de forma constant. No? De, tu fas possible, amb tu hem aconseguit això, no? O amb tu hem aconseguit portar aquest tema al Parlament i que se'n parli o que s'hagi creat una comissió, bueno, cadascú el que vulgui, no? Però hem de ser capaços de trobar aquest punt de, amb tu fent això, no? O amb tu aconseguirem això. Bueno, és difícil, però possible. Llavors, bueno, aquí això és una pauta, eh? És a dir, que per qui penseu, no? Per donar-li tots, no? Que els hi direm amb uns públics, que els hi direm amb uns altres, no? I, evidentment, això després ho condiciona tot. És a dir, quan tens el qui, clar, més de 65 anys, home, doncs és difícil poder arribar a través d'Insta, ja ho sé, que hi ha gent de tot, no? Però, bueno, doncs, un públic d'Insta, doncs me l'imagino més de 30 cap a baix, no? O de 45 cap a baix. Per tant, bueno, tot això, i per tant, el missatge serà diferent i la forma d'explicar el missatge també serà diferent, no? El que vull és que això ho hem de tenir, no hi ha un missatge. O sigui, a vegades ens pensem que amb una campanya ja ens val tot, no? I una campanya ja serveix per tothom i tots els canals i tot, no? O sigui, és qui és, què vol i com hi arribem, no? I sempre són... Bueno, es pot semblar molt difícil, però és molt lineal. Al final pot semblar molt complicat, però és qui és, què vol, com hi arribem i, no?, què li proposem. O sigui, és absolutament lineal
i per tant hem d'entendre aquesta forma de pensar. Un cop sabem qui és, no? I què li diem, l'hem d'anar a trobar, no? I per tant, bueno, per això aquesta imatge de, no? Si recordeu de on està Wally, i que a mi em serveix una mica per dir que nosaltres som el Wally i la nostra societat, el nostre entorn, els nostres públics, és el que està mirant, no? I per tant vol dir que algú que no et veu, que segurament a vegades ni se'n recorda que existeixi, que existeixes, a més ens estem pensant que ens ha de donar diners, no? Que és l'objectiu últim que tenim. Què vull dir amb això? Que és difícil i és molt complicat, no? Per tant, aquí hem de treballar molt bé els canals, no? Com hi arribem per dir a la persona que està mirant, que estic aquí, no? I per tant, estic aquí, et necessito tu. I aquí és on faríem referència als canals de captació, no? Que ara entrarem una miqueta. Però abans de seguir, sí que us volia demanar, i si, Edu, si hi ha algun missatge que creguis que t'he sentit recuperar, sí. Alguna consulta? Bueno, hi ha un comentari de la Virginia que parlava de les dades personalitzades, no? Dels usuaris per a l'organització. Diu, bueno, creo que es importante tener estos datos, pero personalizados para tu organización. Puede que sea diferente que los datos generales que se muestran, aunque son válidos. Sí, sí, sí. Bueno. O sigui, és que és ideal que sapigueu qui és el vostre públic, no? Perquè pot ser que sigui un i pensis que després n'és un altre. Llavors, aquestes dades són unes dades generals i, a més, les podríem criticar moltíssim perquè són dades de mega entitats, eh? I perquè és la base mostral que tenen. Però entre no tenir res i tenir un estudi, doncs ja és un primer pas. Però està clar que... o sigui... Jo els plans estratègics a vegades m'enrico una mica, no? Però perquè són com molt farragosos de fer i ara és fatal que jo digui això com a consultora, no? Però hi ha una part que sempre trobo que és absolutament necessària i és la part d'anàlisi, no? Ostres, on estàs? Per tant, bueno, doncs és ideal que sapigueu qui és el vostre públic, no? I quina mitjana d'edat té, si és més home que dona, quines franges, d'on t'han vingut, és a dir, quins han sigut els canals de captació, no? Perquè això ens donarà moltes pistes, o sigui, i a partir d'ahir continuar treballant, o sigui, que per descomptat. Què més? Alguna altra cosa? Continuo, Eduard? No, això és tot. Bé, fantàstic. Del que hem... Bueno, ara seguirem una mica amb els canals i també entrarem amb el crowdfunding, però del que hem dit fins ara, hi ha algú que vulgui matitzar, algú que no... No tenim per què compartir-ho tot, eh? Al final, la captació de fons també té una part d'opinàtica, no? Per tant, si, bueno, si algú vol aportar-ho o parlar-ho, doncs qualsevol cosa ja sabeu. Vale, seguim. Fer socis és difícil, eh? De fet, jo crec que és la part més difícil de la captació de fons. Però també és la part que crec que dona més legitimitat i més estabilitat, no?, a l'entitat, perquè si tu tens un pressupost zero i cada any has de construir a base d'esdeveniments o a base de subvencions que ja sabem com va, doncs és molt esgotador. I si, en canvi, tu tens una base social, encara que sigui petita, però tu saps que ja la tens allí, doncs és una part del pressupost, encara que sigui petita, que és fixa. No? I per tant és molt important que la cuidem, eh? Perquè sempre hi ha baixes, per tant veure les baixes també, no? Perquè són, si són per temes econòmics, si són baixes que després podem recuperar o si són baixes perquè senzillament no els hi hem dit res més que això que dèiem, no? El certificat anual i ens oblidem d'ells només que ens en recordem per demanar. Per tant, bueno, tot això són aspectes importants també a tenir en compte. Què més? Com arribem, no?, a les persones, siguin per una campanya de donatiu puntual o sigui per una recollida de signatures o sigui per un crowdfunding, com arribem en els nostres públics potencials. Llavors aquí m'atreviria a dir que és un mix de coses, i aquí en teniu algunes, eh? No vol dir que estiguin totes ni que totes siguin igual d'importants ni que ho haguem de fer tot
tot per l'hora, però, per exemple, no sé, tenim llistes fredes o calentes, no? Fred, calent és, algú que ja ens coneix, no? I fred és algú que no ens coneix, no? Per exemple, bueno, ara correus postals no en rebem gaires, no? Però sabeu abans que dèiem, hosti, la gent com sap la meva direcció, no? Doncs perquè, tot i que hi ha tota la meva protecció de dades, continuen havent-hi empreses que es dediquen a vendre dades, no? I diuen, mira, però si tu vius a Barcelona i vius a la part alta, segur que t'interessarà això, no? Per tant, ja sigui correu electrònic o correu postal, són empreses que agafen dades perquè tu has donat el consentiment en alguna vegada, eh? No saps com, però l'has donat, no? No és que, busquin la teva dada i l'agafin de, jo què sé, de la bústia de casa teva, no? Sinó que en algun moment hem donat el consentiment i potser no en som inconscients. Això són llistes fredes, no? O calentes vol dir, per exemple, doncs, que hem fet un concert i que hem demanat a la gent que ens doni el seu correu electrònic perquè farem un sorteig entre totes les persones que hagin omplert una butlleta, no? I amb aquelles persones ja els hem anat informant de què fa la nostra entitat, de qui som, com treballem, etcètera, etcètera. Per tant, es diu calentes, no? Calentes és algú que ja ha tingut un contacte de l'organització, fred és algú que no ens coneix, no? Per això poso aquesta distinció. Correu postal, el correu postal no està mort, a més, com que ara ja rebem molt poques cartes, bueno, podria ser fins i tot interessant d'intentar fer alguna campanya amb correu postal, potser per recuperar antics voluntaris, o potser per un públic d'edat determinat, no? O potser per una campanya específica de captació, no? De, amb tu volem construir, potser els hi enviem, jo no sé, doncs un folletó, explicant una escola, explicant una campanya, no? Bueno, és car, però bueno, jo crec que és una opció. Correu electrònic, hi ha gent que diu que el correu electrònic està mort, jo crec que no, però bueno, també depèn dels públics, per descomptat, i per això la importància de saber qui és el teu públic. Encartaments amb mitjans afins o generalistes, això què són? Bueno, també comprem poc el diari, però segur que encara heu vist alguna revista o algun diari que quan obres, no, surt informació. Bueno, el típic són els col·leccionables, no? Però bueno, si pot ser que trobem també informació doncs, de festa soci, no? O mira que estem treballant a la nostra entitat. Evidentment això és molt car, jo no crec que siguin entitats pel vostre perfil, eh? Però no, no m'ho crec en mitjans generalistes que són molt cars, però imagineu-vos que dieu, no? És que nosaltres treballem un tema específic de, jo què sé, d'educació, no sé, d'educació, de temes de gènere. Bueno, doncs si hi ha una revista que tracta específicament de temes de gènere, no? O que fa un article sobre temes de gènere i ho sabem, pot ser que ens interessi estar allí. No? Llavors, ja des de poder publicar un article que ens faci un publicity, a dir, no, doncs mira, imprimirem 100 fulletons, bueno, 100 fulletons no farà res, 3.000 fulletons i els posarem a la revista. No? Però això es pot semblar una mica més estrany, però sí que hi ha entitats petites o relativament petites que això podria ser interessant. Eh? Si tu saps que el teu públic llegeix, jo què sé, una revista així petita, Serra d'Or, no? Doncs dius, home, però si jo sé que el meu públic llegeix Serra d'Or, bueno, no sé si el vostre públic llegeix Serra d'Or. Bueno, si hi ha una revista que saps que té un tiratge petit i controlat, no? O jo què sé, un tipus de còmic, de dir, no, doncs ho poso dintre, no? Doncs això seria un encartament. Són cars, perquè tot això són tractaments publicitaris, però bueno, dic per no descartar opcions. Face to face, jo suposo que face to face tots teniu clar què és, no? Suposo que ho heu viscut, és allò que quan vas per la Rambla t'has d'anar canviant de vorera perquè no t'enganxin. No? Llavors, en general és una tècnica que a les entitats no els agrada, no sé si algú de vosaltres haurà fet face to face, però que és veritat que quan ja has acabat tota la resta, poques coses més queden. No? I de fet, per exemple, aquest estudi del donant que us comentava fa alguna referència al tema de face to face, no? I com a canal de captació. També com a canal de captació telemàrqueting. No? Telemàrqueting vol dir que has de tenir el telèfon. Eh? Però imagineu-vos que tenim el telèfon, per exemple, jo què sé, que hem fet una campanya de cinc dones o entra amb el teu telèfon i tal, no? I després et truca. Jo què sé, doncs, amics de la gent gran va fer una campanya d'una rosa per un avi, no? I per posar roses, que era una web, no? Era així com una campanya virtual molt xula, un dels requisits era deixar el telèfon. Bueno, doncs després et trucaven, no? Per veure si volies col·laborar amb l'organització.
o que hi hagi landing page, no? És a dir, que hi hagi pàgines que capturin la teva, no, l'entrada, que després puguin fer seguiment. Evidentment, aquí ja són temes més complicats, eh? Però, bueno, per què no, no? Landing page, o quan tu entres en alguna pàgina web i se t'obre, no, un pop-up que diu subscriu-te al nostre butlletí i no et perdis cap novetat, no? Al final, això té aquest objectiu, no? de captar dades i captar el que es diu contactes, bueno, són com impactes, es diu leads, no? Captar leads, perquè si no, doncs un altre cop, la llei de l'embut no la podrem complir. No? Llavors, què és el que hem de fer? Doncs jo aquí us diria, primer, què heu fet, és a dir, si heu provat alguna d'aquestes coses, si us ha funcionat, si no. El face-to-face espanta, no? Perquè jo no crec que hagueu de sortir ara a buscar una empresa, aquí hi ha empreses de face-to-face, és a dir, hi ha empreses que només fan això, per tant, és un servei subcontractat. Però si fem un concert solidari, doncs potser sí que hem de posar algun dels voluntaris de dir, ja ets soci? Va, per què no estàs soci? Hòstia, si has vingut fins aquí, per què no et sumes, que em t'ofrem més? No? Per tant, si voleu, això és un face-to-face diferent, de no és vaig per la Rambla i, no, i començo a preguntar a les persones, però sí que pot ser un face-to-face diferent. No? I per tant, bueno, ho dic perquè normalment és una tècnica que no agrada, però també és una tècnica que funciona. No? I si volem que la gent es faci soci de l'entitat, doncs potser sí que haurem d'anar dient, ja ets soci de l'organització? Fa molt de temps que ens coneixes, per què no fas el pas? No? Això no agrada, però les peticions, com més directes són i com més personals són, també tenen un impacte més gran. No? Per això la gent que ens coneix, el percentatge de respostes és més alt que la gent que no ens coneix. No? Bueno, això com a mix de canals. Aquí no surten les xarxes socials perquè, com us deia, les xarxes socials ens ajuden a nivell de visibilitat, a nivell de difusió, però és difícil que una xarxa social capti. Tot i així, també us diria sempre el xip de captació, eh? Per exemple, Facebook té l'opció de donate, no? Pues, home, tinguem el Facebook activat. Si estem com a organització, eh? Si estàs com a perfil o no, però si dius, no? Hi ha un botó que posa donate, home, pues, tingues el botó de Facebook activat amb el donate, no? A través del Facebook, si voleu. Per tant, el xip ha d'estar posat sempre. L'únic que us diria és per socis, la petició sempre ha de ser directa i com més directa millor. Per tant, utilitzar algun d'aquests canals o un mix de canals seria el recomanable. Igualment us diria, home, no aneu a llogar unes llistes fredes, o sigui, no us ho recomanaria. Primer, veure quines són les vostres llistes calentes, com heu estat treballant amb aquestes llistes calentes, que els heu estat explicant. O els socis que ja teniu, perquè no truqueu. No, fa temps que col·labores, tal, podries fer un petit increment de quota, bueno, doncs no ho sé. Això no molt de pal fer-ho, eh? És a dir, quan tu parles d'increment de quota, ja el que ho ha de fer ja tremora, i hòstia, va, ja follon. Però, bueno, tiene algo que de algo lo cuesta. En tot cas, aquesta és la recomanació que jo us he de fer, eh? Després ja veureu què és el que podeu fer. Què més? Bueno, això és el típic de, no? És un acudit de, que, no? El face-to-face i ja el que va rebre diu, ara no, no? Una mica tot com també dient que quedem immunitzats amb totes aquestes tècniques, però, bueno, hem de saber en quin moment estem, no? Si jo el que us diria és, primer explotem els cercles que tenim a prop, però quan els cercles que tenim a prop s'acabin, segurament haurem d'anar innovant, no? Haurem d'anar entrant amb noves, amb nous canals, va? I això també és important tenir en compte. Petita pausa. Algun altre dubte? Algun comentari que vulgueu fer? Perquè si no ja passaré al crowdfunding. Crec que també pot ser interessant. Bueno, només hi ha un comentari del Javier Sánchez, bueno, remarcant una miqueta el que tu deies, que en tema local és important tenir col·laboracions amb mitjans informatius locals. Molt bé. Molt bé. Sí, crec que és bàsic, eh? I a més, no, a vegades les entitats ens queixem i diem, no, és que són petits i tal, no? I jo crec que, bueno, és molt is beautiful també, no? I per tant hem d'aprofitar la proximitat, no? I poder estirar de les ràdios locals, de la premsa local, no? I si tu fas un acte i ets una entitat petita,
bueno, no sé que visquis a Barcelona, però si ets una entitat petita i en un poble petit o en una ciutat i crides a l'alcalde, l'alcalde ve, no? Per tant, bueno, doncs és una cosa que segurament a Barcelona no passarà, no? Per tant, crec que és important també aprofitar la proximitat. Vale. Canvio de tema, si us sembla. I ens anem al crowdfunding, que és una altra forma també de captar persones. No? I farem també una pinzellada així una miqueta general. I mostraré algunes plataformes, no totes, són pautes generals, però sí que us poso altres links perquè pugueu seguir explorant altres opcions. I també això, altres links i, bueno, alguna altra forma de col·laborar que a través del crowdfunding que ara també us explicaré. Dir-vos que tot això, bueno, crowdfunding, per mi també ho era, quan es va posar de moda vendre els pins, bueno, això és molt vell, No sé si se'n recordeu que hi havia uns pins que es venien, també es venien encenedors, no? I, bueno, ara avui dia ja no ni se'ns ocorreria, no? Però els que ja tenim una certa edat. I jo també era crowdfunding, i de fet la loteria també és crowdfunding, no? És a dir, com petites aportacions de moltes persones m'aconsegueixen tenir un esforç important, perquè el crowd al final és multitud i funding, que és captació de fons de la multitud, no? Però, bueno, diguéssim que quan es posa de moda o quan creix o repunta, és perquè evidentment entra a internet, no? I llavors la gràcia i la potencialitat d'això, quina és? Doncs que podem arribar a noves persones. No? Passat una mica el boom de tot el tema del crowdfunding, és veritat que podem arribar a noves persones, però també és veritat que semblava que això ens havia de salvar de moltes coses i tampoc ens ha salvat de res. No? Una, perquè de projectes n'hi ha molts, i dos, que si la gent no et coneix, serà també difícil que et donin, per molt crowdfunding que sigui. I jo crec que a vegades tant costa donar 5 com 10 com 20, no? El que costa és fer el pas, no? I ara, bueno, no per ser un euro és més fàcil. Bueno, no sé, aquesta és la meva opinió, per tant, bueno, és una tècnica, jo crec que està bé, que ho coneguem per descomptat i ahí vamos. I crec que també tots, si no ho heu fet ja, hauríeu de provar un crowdfunding a la vostra vida. O sigui, heu de plantar un arbre, tenir un fill, escriure un llibre i fer un crowdfunding. És a dir, és una cosa que s'ha de provar, bàsicament perquè crec que és l'aprenentatge també que et farà veure si és un model que per tu funciona o no funciona. No? En funció de què? No? Doncs les claus de l'èxit és en funció del projecte i en funció dels teus públics. No? Si els teus públics no són digitals, oblida't d'un crowdfunding, no? Perquè no entendran ni com s'ha de fer. No? A vegades m'he trobat organitzacions que diuen no, si ens ha vingut tal per la campanya crowdfunding que l'ingressi jo, no? I m'ha portat els 5 euros. És a dir, que no sempre o no tothom està preparat per això. No? Però bueno, anem a veure perquè té el seu potencialitat. Coses que hem de saber, i trobareu ara tot seguit un quadre resum. No totes les plataformes funcionen igual i això és superimportant que ho sapigueu. No? Algunes tenen un horitzó temporal i d'altres no. Per exemple, Migrano d'Arena diu, defineix tu l'horitzó temporal. Si vols posar que tens 4 mesos per captar els fons, poses 4 mesos. I en canvi n'hi ha d'altres que et diuen no, tens 30 dies. No? Per què? Doncs perquè es diu que tenir un horitzó temporal, no? Que tots som així de last minute, doncs fa que la gent s'hi impliqui més. No? Però és a dir, n'hi ha de dos tipus. Hi ha plataformes que s'han especialitzat molt en determinats tipus de projectes i n'hi ha d'altres que són més generalistes. No? Pues, no sé, Verkami, és veritat que hi ha de tot, però ens trobem molts temes de producció audiovisual, per exemple, no? O de producció d'arts plàstiques o arts artístiques. Per tant, està com molt focalitzat. Després també és important veure què passa si no aconseguim l'import. Per què? Perquè tu tens un projecte de 2.000 euros, però hi ha plataformes que et diuen tot o res. Què vol dir? Que si no arribes als 2.000 euros, els que hagin fet les aportacions ja no se'ls hi cobra. Per què? Perquè ells entenen que si no tens els 2.000 euros no podràs fer el que has dit que havies de fer. No? I en canvi hi ha altres entitats, altres plataformes que diuen si n'has aconseguit 1.000, doncs dono per fet que redimensionaràs el projecte i que per tant ja et quedaràs amb 1.000. No? Per tant, són plataformes que és o tot o res, no? I això també ho hem de tenir present, és a dir, hem de saber quin tipus de plataforma ofereix una opció o una altra.
Després veure si cobra comissió, no? Perquè hi ha entitats, hi ha plataformes que diuen doncs, un 5% del que tu captis m'ho quedo jo, no? Com a despeses de gestió, digui com vulguis. Hi ha d'altres plataformes que cobren una petita quota d'entrada en funció del teu volum anual d'organització i després ja no cobren res més. Per tant, diguéssim que tot això ho hem de saber, no? N'hi ha que tenen accessos, per exemple, Goteo selecciona molt el tipus de projecte que té perquè els hi fa molt de suport, no econòmic, sinó d'acompanyament, i n'hi ha d'altres que senzillament tu entres, pinces el teu projecte i ja t'ho faràs. Si has d'oferir incentius, què vol dir incentius? Si ens dones 5 euros, el teu nom sortirà, jo què sé, a la memòria del projecte. Si ens dones 10 euros, sortirà a la memòria del projecte i a la web. Si ens dones 15 euros, no? Bueno, així, és a dir, incentius vol dir que t'anima a que donguis més. I opció i important també saber si després podràs accedir a les dades de les persones que han fet col·laboració o no. Tot això són coses que hem de saber a l'hora d'escollir la plataforma, perquè després no digues, hòstia, és que ara no sé qui m'ha donat. Bé, bueno, doncs haver mirat la lletra petita, perquè això normalment ho diuen, no? Si podràs accedir a les dades o no. I totes les plataformes, m'agradaria dir que hi ha dues plataformes que funcionen igual, perquè totes tenen les seves especificitats. Com fer una campanya de micromecenatge? Bé, bueno, he dit crowdfunding, micromecenatge, microaportacions, és tot el mateix, ja? Tenir un projecte. El projecte ha de ser tangible i concret en el temps. No, no és finançar l'organització, perquè això no funciona per micromecenatge. És un projecte, volem aconseguir diners per, no sé, portar al Parlament Europeu la determinada situació de, per fer una campanya de denúncia sobre especulació i no sé, immobiliària. No, és a dir, coses com a molt concretes. O sobre transgenis. Doncs volem fer aquesta campanya que costa tants diners i en necessitem a tu. Superconcret. Eh? Hem d'escollir la plataforma, ja ho hem dit, això, eh? Amb totes les característiques que siguin, les que siguin. I per això cal conèixer la plataforma. I després, i aquí fixeu-vos que ara ja és quan us passo la patata un altre cop, hi ha de fer comunicació, comunicació i comunicació de la plataforma, només podeu ser vosaltres, del projecte, perdó. Per què? Perquè a vegades la gent es pensa que no, escull el projecte, escull la plataforma, ho penja i ja està. I per arte de màgia ja s'alimenta. Doncs pues no. Projecte, vaig aconseguint aportacions, només hi ha una forma, i és que tu em facis difusió. No? I aquí sí que podem utilitzar xarxes socials per fer difusió del projecte, no? Però la gent entrarà, no?, a la plataforma per fer l'aportació, o la gent entrarà a la teva web per fer l'aportació. No? I aquí és, bueno, no hi ha una altra, o sigui, és comunicar fins a societat, no hi ha una altra. Llavors, què ens permet això? Doncs arribar a persones que potser no hi arribarien de la nostra base social, que la nostra base social ho retuitegi o ho comuniqui o ho comparteixi, no? I per tant ens permet tenir una part d'altaveu, per dir-ho així, no? o de prescripció, i amb una mica de sort arribar a nous públics. No? Però, bueno, per entitats petites és difícil arribar a nous públics, eh? Però, bueno, igualment ho descartaria. Només per dir-vos una altra cosa, que si primer no hem treballat els públics que tenim a prop, seria difícil que això ens avanci. Aquí us he posat el link, perquè a la pàgina web no es veu molt. Pot ser que n'hi hagi alguna que ja estigui tancada, perquè tot això també és molt, molt volàtil i s'obren plataformes i es tanquen, però tot i així he mirat i el link encara funciona. No? Per tant, diguéssim que suposo que la informació estarà actualitzada. I teniu Goteo, que aquesta segur que us sona a tots. Teniu Migrano d'Arena, que també és com a molt típica en temes de cooperació, projectes socials, també mediambientals. Tenim Verkami, que també és com a molt típic. Val? Llavors aquí doncs, veieu una mica el funcionament, el sistema, si hi ha comissió, si no, si hi ha data, si hi ha períodes mínims. Bueno, una mica el funcionament. O sigui, com a resum us diria, abans de fer un projecte de crowdfunding, assegureu-vos que teniu base social, que tindreu capacitat de difusió i de comunicació, que teniu un projecte que sigui fàcil d'entendre. Perquè si això no es compleix, és a dir, diguem,
5 euros per la justícia global, malament, eh? Perquè no ho entendrà ningú. Per tant, hem de fer coses així com a molt concretes. No sé si... Bueno, ja també... I en tot cas, a veure si algú ha tingut alguna experiència i la vulgui compartir en tema de crowdfunding. Sí, i bueno, hi ha alguns comentaris. Bueno, primer jo comentava que un punt important és que hi ha algunes d'elles que faciliten el tema de la desgravació fiscal en les donacions, que permet que associacions que no estan declarades d'utilitat pública accedir a aquests donatius amb l'incentiu de que les persones donants es poden desgravar, i crec que això és important. Després la Lucía pregunta al chat si teniu alguna experiència amb alguna plataforma concreta de crowdfunding o en recomaneu alguna. I la Cecil respon, diu, Goteo per projectes amb impacte social. Hem fet dues campanyes a Goteo i van funcionar molt bé. Seguiment de l'equip i plataforma molt funcional. Són els comentaris que hi ha al chat ara mateix. Perfecte, Edu. Supergràcies. Com molt bé deia l'Edu, per exemple, Mi Grano d'Arena, darrere hi ha una fundació que es diu Fundació Real Dreams. Llavors, tu l'aportació la fas de la fundació i, per tant, és la fundació que et fa tu el certificat. Val? I després et dona el que ha captat. Eh? O sigui, aquí sí que no es queden comissions, no es queda res pel mig. Per tant, t'ho dona directament, aquest Mi Grano d'Arena. Goteo, la gent que provoca Goteo en general està molt contenta. Val? També és veritat que has de tenir un bon projecte perquè si no te l'agafa. O han de veure potencialitat. Eh? Per tant, Goteo jo crec que és una bona recomanació. I a partir d'aquí, bueno, doncs això que us deia, és a dir, provar-ho. No? I m'he deixat, que ara quan estava parlant i he pensat, ara us explicaré aquest que hi ha aquí en pantalla, que és el Teaming, però també hi ha una, perquè ho sapigueu, eh? Hi ha una campanya, un moviment global que es diu Giving Tuesday, que va néixer després del Black Friday, no sé, que el Black Friday és que anem tothom a comprar, doncs va néixer com un moviment bueno, suposo que és, primer vas a comprar, després et sents culpable i dones, no? Que es diu Giving Tuesday, que és un moviment internacional, que promou que el primer divendres de novembre, bueno, no, perdó, o sigui, just després del Black Friday, ja no sé si és el primer divendres de novembre, no, el dimarts de novembre, ara m'ho inventaré, que potser és més tard. Bueno, és després del Black Friday. És una campanya global que també funciona a través de micromecenatge. Val? I, de fet, la plataforma que dona suport al Green Tuesday és Mi Grano d'Arena. Llavors, és com un moviment que s'anima també a totes les entitats que presentin i que pugin projectes, amb la idea de fer difusió o fer soroll de que hi ha molts projectes, no? O hi ha moltes entitats que treballen, doncs, en aquest cas, per un món millor. No? Aquesta seria una mica la idea. Com a mínim, bueno, això, que si podeu posar aquí Tuesday us sortirà, perquè ja us dic que és una campanya. Jo crec que Espanya potser ja va per la cinquena o sisena edició, ara m'ho inventaria, però que... O sigui, aquí no us penseu que tingueu diners, eh? O sigui, aquí us penseu que el mateix, vosaltres heu de moure el projecte. Però, bueno, si dius, mira, doncs, jo què sé, la fundació o l'associació tal, se suma el Giving Tuesday per tal, bueno, doncs pot ser que puguem aprofitar una mica l'impuls o l'impacte mediàtic. Val? Era fer el comentari. I després, dir-vos també que, i per això us he posat, aquest era un model, que el Giving Tuesday, perdó, és una companya que us dic i que m'havia oblidat de posar-la en els apunts. I l'altre que teniu és el Teaming, que crec que és, també està bé que el coneixeu. Jo crec que té molt de potencialitat, però que li costa també arrencar. No sé si algú el coneix. El Teaming, com veieu aquí, és una web, és una plataforma que funciona també, pot funcionar formal o informalment. Eh? És a dir, tu també podries crear un grup de Teaming i dir als teus amics, doncs mira, anem a col·laborar, jo què sé, per la colònia de gats callejera del poble de no sé què. Eh? És a dir, que no cal que siguis entitat per sumar-t'hi. I en aquí, si entreu o si mentre estic parlant voleu tafanejar, veureu que ja hi ha molts grups creats. I aquí, quina és la gràcia? Doncs que va el micromecenatge últim de un euro. És a dir, aquí es demana un euro al mes. No? És a dir, que les persones que se sumen al grup donguin un euro al mes. No? Aquesta és una mica la idea. De fet, el Teaming,
no sé, com això ja és més cultural, per si algú ho coneix o ho coneixia d'alguna altra cosa, va ser una proposta d'un senyor, també m'entenc, no sé si era danès, o bueno, dels Països Baixos, que era un superexecutiu, superagressiu, no? I que un dia va veure que això no era el seu, perquè va tenir una filla amb una malaltia i ho va deixar tot, i ell va crear aquest concepte, no? I va dir què passaria si totes les persones que estan en una empresa treballant donessin un euro de la seva nòmina. No? I, de fet, el Team encara és online, també existeix en versió presencial. No? Hi ha empreses que ho fan, per exemple, voluntàriament, eh? Que els treballadors que volen voluntàriament donen un euro i després, quan ja tenen un pot, decideixen a qui ho donen. No? Per exemple, Port Aventura ofereix, bueno, ara que també està així, no ho sé, però diguéssim que amb els seus treballadors fixes, discontinus, i els fixes, és a dir, no amb altra temporada, els hi proposa de fer un tipping, llavors que el treballador que voluntàriament vol dona un euro. Un cop l'any es fa demanda d'entitats. Diuen, treballadors, si coneixeu alguna entitat, proposeu-la. Llavors se'n proposen tres i són els propis treballadors que decideixen a qui volen donar els diners. No? I després PortAventura ho dobla. Bueno, ho dobla o igual a la quantitat, perdó, és a dir, que queda el doble d'import. I això és una modalitat que, de fet, el teaming, quan va sortir, es plantejava per empreses. Clar, penseu-vos, bueno, empreses que siguin 10, pues, tampoc arregla molt, no? Però imagineu-vos multinacionals que siguin 30.000 treballadors. No? Pues 30.000 euros al mes, jo ja afirmo. Per tant, bueno, aquesta era una mica la idea. No? Després es va veure que com tot, i també amb el teaming online, tot i que és un euro, costa molt aconseguir que la gent s'assumi els teamings. No? Però bueno, crec que també està bé que ho conegueu. Pot ser que pugui funcionar per temes concrets o per causes concretes. I aquí potser sí que és una mica més generalista que el goteo, no? Perquè aquí el que fas és com crear-te un grup, i de fet per això es diu un grup, un teaming, no? Teamers, que són gents que col·laboren i després diuen aquests diners s'aniran amb això. Estàs d'acord? No? És a dir, que és una mica el grup que ho promou si és que abans no s'ha definit ja el tipus de projecte. Per tant, jo crec que això també és important que, bueno, que ho conegueu. No? Jo crec que avui es tracta de que obriu la mirada i que vegeu que hi ha, no? Que hi ha diferents formes de col·laborar. I el teaming que crec que pot funcionar per entitats petites em costa de veure perquè la realitat és que si mireu grups, hi ha grups que funcionen molt bé, però hi ha moltes entitats que potser obren això, després diuen no funciona i ho deixen allà mort. És a dir, si ho heu d'obrir i deixar mort, no cal que ho obriu. No? Per tant, si ho voleu obrir i ho voleu crear, que és superfàcil, que sigui perquè és una aposta de col·laboració i una aposta de futur, si no, no cal que ho feu. Dit això, ja entro a l'últim punt de la sessió, que era com un altre bloc, i intentaré ser breu, perquè tot és com a molt dens, però intentaré ser breu no perquè sigui menys important, sinó al contrari. De fet, ja he començat dient temes previs, és fidelització. Quan algú... No tindrem una llau de 50.000 socis. Per tant, si quan tu reps un soci nou, hauries d'agafar el telèfon i trucar-lo. No? Dir, ostres, gràcies, hem rebut tal... No? O sigui, això, si fossis, no sé, una entitat gran, no t'ho diria. Però en entitats petites, que tenim equips socis, no? I que ens cauen de forma, no?, contagotes, de dir, doncs mira, agafem els divendres i truquem els tres socis que hagin entrat. Ojalà que entressin tres socis a la setmana, no? Això ho podem fer si som petits, per què no? No? I això també és telemàrqueting. Per això us deia que a vegades la tècnica, en el moment que la posem en marxa, igual també ens pot ajudar. Sí o sí, importantíssim, donar les gràcies i donar les gràcies de manera ràpida. És a dir, una persona que ha fet una col·laboració no hauria de trigar més d'una setmana a rebre un input de l'entitat. Un input és un correu electrònic o el canal que aquesta persona hagi escollit de dir-li gràcies, hem rebut la teva aportació, amb tu farem tal, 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 tal. O ara sabem que podem comptar amb tu, per nosaltres és molt important, tal, tal. Però gràcies, o sigui, ets la segona paraula més important després de tu. Va? Per tant, i això no ho cuidem gens, en general, les entitats. No? I després de forma regular. No? Forma regular no vol dir cada setmana enviar una carta, però
de si tenim felicitacions, felicitacions, felicitacions en general, és igual, o de any nou, o el dia internacional de el que vulgueu, doncs allí hem d'estar, no? Bulletins, i també us diria que trenquem una mica esquemes, no? Un bulletí, doncs, diguem, pa, ara fem un bulletí. Però al final un mailchimp no et diu ningú que ha de ser un bulletí amb quatre apartats. Pot ser que tinguem quatre fotos que han tingut molts m'agrades i diem, aquesta setmana t'enviem les quatre fotos que han tingut més m'agrades a Facebook i a no sé on, o a les nostres xarxes socials. El que vull dir és que no es tracta ara aquí d'escriure una tesi doctoral cada vegada que hem d'enviar un bulletí electrònic. Es tracta que en el nostre soci el fem sentir tan bé que es vulgui quedar tota la vida amb nosaltres. No? Perquè la principal dificultat és que aquella persona no marxi o que quan hi hagi dificultats com ara hi ha hagut, ja decideixi quedar-se perquè el projecte val la pena. No? I no aprofito de que em passa no sé què perquè em dono una de baixa o aprofito la situació conjuntural per donar-me de baixa. No? Per tant, bueno, si podeu també, això ja també és per entitats més grans, però per què no, eh? Hosti, és que ho recomanaria, mira, ja em posaria a fer-ho, que agafeu la vostra llista de socis i segmenteu. Què vol dir segmenteu? Quins són els 10 que donen més? Quin promig de donació estan donant aquests 10 més? Quin promig de donació dona la resta? Amb quina periodicitat? És a dir, la fidelització és la pedra angular de la captació. Val? I és superimportant. Per què? Perquè amb aquesta gent li hauràs de tornar a demanar. Això no us esperava, eh? Pues ahí estamos. O sigui, aquesta gent que ja et coneix, que li estàs dient què és el que fas, que li pots explicar quin és l'impacte, com t'han anat les campanyes, què has estat fent, aquesta gent és la que torna a dir. O actualitza quota, que dèiem abans, o ja sabem que ets soci de la nostra organització, però ara necessitem un donatiu puntual perquè volem fer, jo què sé, no la fusió de CaixaBank i altra. No? És a dir, aquesta gent és la nostra cantera, per tant, l'hem de cuidar moltíssim. Bueno, no sé si us he convençut, però és més feina per mi, ho sé. Però si no tractem d'aquesta gent, tindrem més baixes i no hi haurà actualització. Per tant, això, la benvinguda, com més enviat millor. No tornis a demanar l'acció de benvinguda, és a dir, demana, però demana més endavant. No diguis gràcies i continua, no. Gràcies, et fidelitzo i després et torno a demanar. No és et demano cada vegada, perquè si no és molt esgotador. Però sí que els tinc presents. No? Bé, aquí era només un exemple, és d'una entitat gran, però no? Hola Irene, és absolutament personalitzat i al moment. Des d'aquestes, tots aquests processos ja estan automatitzats. Eh? Jo sé que no hi ha hagut ningú que m'hagi escrit hola Irene. Però és només perquè entengueu la importància del, no? De que tot això estigui sistematitzat. Clar, si som petits haurem de fer molta artesania, però insisteixo, d'aquí també tenim l'avantatge del coneixement, de la proximitat, no? Del que ho fas possible, no? d'aquesta proximitat que amb altres tipus d'organitzacions doncs segur que no pots tenir. No? Jo crec que això ja ho he dit, costa més que mantenir que enamorar. No? Per tant, bueno, informa sobre la causa, sobre les actuacions i sobre la causa. Les causes són molt complexes, també us diria segmenteu-les, no? I fem, ho dèiem també en alguna sessió, no? És a dir, no podem transformar, que és el nostre objectiu últim, sense primer no haver anat informant a poc, no? I anar explicant a poc i anar convencent a poc, no? És a dir, el veganisme, hosti, doncs no et fas vegada d'avui per demà. No? És a dir, tant d'informar, tu tens interès, busques, no? T'informes i al final ho decideixes, no? I això és un procés. Doncs, el mateix. No? És a dir, les nostres causes són molt complexes, a més, tot el que sigui economia social, solidària, jo crec que és de les causes més difícils que hi ha, justícia global, no? Perquè al final és molt intangible i és molt difícil tangibilitzar-ho i fins i tot els que donen els hem d'estar sensibilitzant, no? I per tant, aquí hem de fer un esforç important. Ja per anar acabant, queden bueno, un missatge o un aprenentatge i una altra cosa que us recomano. I és, o sigui, les entitats, jo crec que ens passa a tots, que quan estàs dintre ja no veus res, no? I ja estàs tan abduït dels teus propis llenguatges, dels teus propis missatges, que ja no saps on pares.
Però jo us animaria que, tant per captació com per fidelització, es féssiu una pregunta, que és, per mi és la pregunta, eh? I és, què passaria si la meva organització no existís? Per mi aquesta és la pregunta del milió. Si algú diu, no passaria res, apagar i vam-nos, és a dir, vés-te amb l'organització al costat. No? Què passaria? Pues que ningú denunciaria això, o que no es treballaria pel dret de, no? O els drets dels refugiats, o si, el que vulgueu. Però si no tenim aquesta resposta clara, oblideu-vos, perquè no podrem ni captar ni finalitzar. Per tant, anar-nos recordant de per què existim, què passaria si la meva organització no existís, ens dona moltes respostes per captar i per finalitzar. No? Per tant, és una pregunta que us animo que us la feu. No? Perquè si la resposta no és clara, vol dir que el vostre potencial soci o col·laborador o el vostre potencial o el fidel, no? El fidel que ja està dintre i que l'haguem de seguir fidelitzant, si nosaltres no tenim la resposta clara, ells tampoc. Val? Per tant, és, per mi és una de les preguntes bàsiques que l'hem de tenir com molt present, eh? I no en llenguatge d'identitat, eh? Sinó en llenguatge de tu. No? És, a tu t'explico què passaria si la meva entitat no existís. I crec que això ens serveix per tots, eh? És a dir, sigui l'àmbit de treball que sigui, però especialment en temes de justícia global i educació, perquè semblen els aspectes més complexos d'explicar. Aquí us he fet una... Bueno, ens serveix també per captació, comunicació, però bueno, crec que a vegades els checklists... soc molt fan dels checklists, no? I per tant, és el meu missatge relevant si estem parlant de fidelització, no? Si explica els beneficis, si és realista, bueno, si va en temps real... Bueno, és perquè em va fer gràcia i vaig pensar que era interessant compartir-ho. En temes de fidelització, bueno, també us recomanaria fer-vos un calendari. Calendaris... Més que tenir-ne un per fidelització, un per captació, un per esdeveniments, un per crowdfunding, jo aquí el que us diria és tenir un calendari anual gran, pengeu-lo i que el vegi tothom i que vosaltres també, val? Però sí que us diria calendaritzeu i si dieu que feu un butlletí al mes, feu-lo, encara que hi hagi un mes que digueu, hòstia, és que només és la felicitació de Nadal, o sigui, els vostres públics han d'estar informats. Els potencials i els nous, va? I els que ja teniu. O sigui, això, altres coses podem discutir, però d'aquí és difícil que em mogui. Si les entitats són persones, per tant, si no cuidem aquesta relació, oblidem-nos de la resta. I l'únic que... Bueno, soc molt amiga de les frases i de les cites. Aquí no he posat gaires, perquè com ja tenia tantes coses a dir, però que també em serveix com una mica de tancament d'aquest no, mòdul i dels anteriors. I jo crec que, com tota la vida, però que l'ocasió s'ha de crear. No, no esperar que arribi. És a dir, no t'arribarà un soci, sol. T'has d'anar a buscar. O encara que facis un esdeveniment de captació de fons o tinguis llibres per vendre del que vulguis, la gent... Bueno, o sigui, has de fer tu, comprar el llibre perquè amb això podrem fer, o fer-te soci perquè amb això podrem fer. No? Per tant, ets tu que, en aquest cas, la captació de fons vol molta proactivitat, no hi ha una altra. I només comentar-vos també que, a part de, perquè fidelització ja ho tanco també, i és que juntament amb els apunts també hi ha un PDF que també veureu que parla només de fidelització. Ah, és a dir, per no estendre'm més en aquesta part, doncs el que he fet ha sigut complementar, diguéssim, aquesta part de fidelització amb un petit dossier que he publicat, bueno, ja de fet ja ten temps, eh? L'Associació Espanyola de Fundraising, però que el seu objectiu és aquest, no? D'entendre com treballar en aquest cas la fidelització específicament, eh? Perquè fidelització és mantenir que la gent a prop perquè no em marxi, però també perquè em respongui quan li demano noves aportacions, no? De fet, clar, si volem invertir en captació de fons, necessitem recursos. I aquests recursos, la dificultat és recuperar-los. Llavors, si tenim una bona fidelització, quan fem campanyes de captació de fons, qui et permetrà recuperar la inversió que has fet amb la campanya no són els nous públics, són els teus públics, no? I això es diu molt ràpid, eh? Però és molt difícil d'aconseguir. Per tant, us animaré a incorporar també la fidelització, no? Amb aquesta part de coneixement, de qui és la meva persona sòcia, com hi arribo, etcètera. No? I crear aquesta comunitat, que al final ja és el que esteu fent les entitats, eh? Però sovint ho mirem cap a fora i ens oblidem que també ho hem de fer cap a dintre. Va? I aquesta seria una mica la meva recomanació. Us he posat bueno, alguns recursos i també us he posat
un exemple d'una entitat petita de captació de fons. I també us he posat aquí un vídeo que podeu veure com captar fons per a tu ONG com poca o ninguna inversió. És a dir, per si voleu seguir ampliant. Bueno, jo crec que la captació és molt difícil, però que és possible. I que tothom ha de trobar el seu camí, no? I a vegades el que costa és això, reflexionar i posar-nos a actuar. No? I no oblidar que molta activitat no vol dir molta acció. No? I per tant, aquesta part de reflexió i què vull, amb qui ho vull, si vull esdeveniments, si vull persones, si vull micro, no? És important que la fem, perquè si no acabarem fent molta activitat i poca acció. No? I això jo crec que també és important en captació de fons. Bueno, per part meva, me callo. I si, no sé, si hi ha algun punt que vulgueu comentar, hi ha alguna cosa que no us hagi quedat clara o que no compartiu directament, bueno, us dono la paraula. Vale, gràcies, Irene.